did my best to notice when the call came down the line. Up to the platform of surrender, I was brought but I was kind. And sometimes I get nervous when I see an open door. Close your eyes. L'OMS alerta que la salut mental és, com dèiem, un factor econòmic important, que la bona salut mental contribueix a la productivitat econòmica i a la prosperitat, i que és un element de vital importància per al bon funcionament de les famílies i la societat. Ens alerta també de l'increment del risc a partir de qualsevol trastorn mental derivat de les situacions de precarietat, d'atur i de major vulnerabilitat que suposa el context actual. Una de cada 4 persones patirà un trastorn mental al llarg de la seva vida. Les dades indiquen que l'any 2020 la depressió serà la segona causa de discapacitat al món. Demanem, des de la Federació, que l'atenció a la salut mental esdevingui una prioritat del govern en tots els àmbits implicats en la seva atenció: salut, atenció social, ocupació, ensenyament i justícia. Tenim un gran repte davant nostre, sabem que cal un compromís ferm per part de tots. Des de la Federació hi estem disposats i demanem al govern la màxima implicació i lideratge en la recerca de solucions. A Salut Mental Sabadell creiem que en tot moment, i més en el context social i econòmic actual, cal treballar de forma col·laborativa i posar en valor el que cadascú té per donar resposta a les necessitats que genera el trastorn mental. Pel que fa a l'àmbit sanitari, és evident que la crisi està afectant d'alguna manera a tot el que són símptomes associats a angoixa, depressions, apatia. El suïcidi és causa de mort, és la primera causa de mort pel grup de persones, d'homes, entre 30 i 44 anys. Hi ha 91.000 persones a Catalunya amb discapacitat reconeguda derivada de malaltia mental. Volem que Catalunya sigui un país referent en salut mental. Volem normalitzar a través de la inclusió i això ho aconseguirem posant en valor la capacitat de les persones, no la discapacitat, sinó cada persona té una capacitat determinada, hem de posar-la en valor i posar-la en valor vol dir la seva inclusió social. Close your eyes, clear your heart. Cut the cord. Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. Estem a Sabadell perquè Sabadell està fent moltes coses importants amb el tema salut mental de forma pilot que després extendrem a tot Catalunya. Anuncio que començarem a la prova pilot del Pla Integral a l'atenció a la salut mental a Sabadell el més aviat possible, és a dir, immediatament dins de les possibilitats que ens donguin els aspectes organitzatius. Avui, la ciutat de Sabadell, i abans ho he dit i torno a repetir-ho, és la capital de Catalunya. No és la capital política ni administrativa, però avui és la capital del compromís amb les persones, del compromís amb les persones que necessiten sentir que no estan soles. En representació de tots els que estem treballant des de l'administració, dir-vos gràcies. Pero bueno, la ayuda y el apoyo de las familias es muy importante. Que quieran hablar contigo, sobre todo hablar. Para mí es muy importante hablar. Evidentment, reivindicar les places laborals que tant costen d'aconseguir en aquest sector, perquè si aquestes persones els deixem sense res, tornarem una altra vegada a perdre tota la tasca feta i tornar a començar. Des del punt de vista científic, disposem de tractaments molt eficaços i un dels problemes perquè les persones puguin gaudir i rebre aquest tractament és justament que en molts casos la malaltia no és reconeguda com un problema de salut. Les persones triguen temps en reconèixer que és un problema sanitari i buscar ajuda i això retarda el diagnòstic i l'inici d'un tractament eficaç. My sign is vital.